És dissabte de festa major a Valldoreix. Un dissabte que està carregat d'activitats per diferents punts del poble. L'Escola de Música de Valldoreix ha celebrat el seu concert de les colònies musicals, en els que els alumnes han presentat les diferents peces treballades durant l'estada musical de l'escola. Aquest any s'ha instal·lat la Fira d'Associacions a la plaça de l'Estació, acompanyats de la Fira de Brocanters i en la que Valldaurex ha presentat en Daurix, una nova figura que s'incorpora a la vila en forma de caparrot. L'origen del Daurix és el capitell que hi ha a Sant Cebrià, que és la mostra més antiga que teniu a Valldoreix, històrica. Llavors, segons l'historiador local, el senyor Juanjo Cortés, aquests quatre personatges que estan a cada angle del capitell eren com uns símbols negatius, no? Llavors vam dir, bueno, com que és el nostre logo, no ens interessa que siguin símbols negatius. Farem una mascota que sigui simpàtica. I llavors vam fer el Daurix. Llavors el Daurix des de fa uns anys surten els nostres folletos, surten els dossiers que fem per les excursions i va sortint. I aquest any, doncs mira, vam tenir un dia, vam somiar no sé què, vam dir, per què no fem un cap gros? Que a més de que ens donarem a conèixer a tota la vila, doncs és una col·laboració amb la vila perquè pot sortir a totes les festes i, bueno, i és una cosa simpàtica. No luches ya, aprenderás que la vida siempre es un monte, subiendo una gran cuesta para bajar de repente. No queremos ser mejores sino consecuentes, solo tus pequeños actos definen quién eres. La fira ha estat acompanyada per un grup musical i pel còmic Pere Osta i el seu espectacle que ha obert les portes de Valldoreix. La plaça Pompeu Fabra s'ha omplert de jocs i activitats per grans i petits. Zumba, tobogans, spinning, tennis, carreres de bicis, ponis o futbolins. Són algunes de les activitats que durant tot el dia han pogut practicar els valldoreixencs. A la tarda, els gegants de Sant Cugat i Valldoreix s'han passejat fins a l'estació, on han ballat amb els cabrossos del Ferran. A la plaça de l'estació, petits i grans s'han perdut el laberint ple de pistes i endevinalles i s'han convertit en titelles per un dia de la mà de les activitats de la companyia Itinerària. A l'església protestant de Valldoreix, el protagonista ha estat el gospel. I a la plaça del Casal de Cultura, la nit ha començat amb la tradicional sardinada, que ha plegat centenars de veïns a la plaça del Casal. Els grups de música han estat els protagonistes de la festa jove. Primer, han actuat Holy Bouncer, amb rock de garatge, seguits de la rumba catalana de fusió dels embolingats, que han mogut tota la plaça del Casal, i Alt Mil DJs s'han encarregat de tancar la festa jove. Per la raura,
vaina ni tindrà cap d'ocena tan fort. Ja n'és, tu ni tu pi para ti, I'm only for you and me. Ja n'és, vindrò poni para ti, Jamaica, Fiji, me just for this. Batega, batega, la teva il·lusió.